El tècnic diu que no és segur, però ha estat la prova oficial de l'última sessió prèvia. El Nàstic recuperarà la defensa de 5 amb Fali, Noguera i Miquel com a centrals, per posar punt final als darrers experiments que no han aportat res positiu. Més enllà del triomf contra el Reus, Enrique Martín no guanya des de fa 2 mesos. Han entredit des de fa jornades que queden ara 14 finals. O potser només una, lamentablement, si els gran acauen davant el tercer classificat de la Lliga. Los números que llevamos son asquerosos, o sea que esto no hay que mirar para ningún otro lado, hay que ser claro. Pero bueno, yo me agarro a lo que veo y es que vas viendo que los demás equipos no hacen más. Entonces, en la insistencia está ese premio que hará que el detalle venga de nuestro lado. La tornada d'algunes de les baixes del cap de setmana anterior amplia el ventall d'alternatives d'un equip que al mig del camp comptarà amb Viti, Manoli, Tioner i amb Luis Suárez i Kanté en atac. ¿Qué hay que hacer? Pues jugar con intensidad, jugamos en casa, nos estamos jugando la categoría y bueno, presionar a tope desde el principio hasta el final. Y luego, evidentemente, no solo correr, también tenemos que jugar porque tenemos jugadores que manejan bien. El Nàstic Albacete es jugarà aquest dissabte a les 8 del vespre. L'anterior club d'Enrique Martín ja suma 50 punts, més que suficients per garantir una permanència només viable a Tarragona si la reacció és imminent.